Tenim uns ecosistemes rics, però també sensibles, que tothom ha de vetllar per mantenir. Els agents rurals duen a terme mesures de preservació, especialment de les espècies amenaçades, amb actuacions a tot el territori. El control de la nidificació és clau per garantir el futur del trencalòs. Al Pirineu es concentra un dels majors nuclis poblacionals del trencalòs, un llegat natural molt valuós que cal protegir. A Catalunya, als anys 80, la població era de només 5 o 6 parelles. La protecció de l'espècie ha incrementat el nombre d'individus. Taüll és el punt d'inici d'una jornada de vigilància i millora dels nius del trencalòs. El trencalòs és una espècie en perill d'extinció i és molt important fer-ne un seguiment detallat. Ara anirem aquí a la zona a veure un niu que tenim a prop, a veure com evoluciona el poll. A veure si tenim una mica més de sort, perquè fa poc en un niu pròxim va caure el poll a terra i vam haver de portar a un centre de recuperació de fauna. Hola, Elena. Mira, a veure què en saps del poll del trencalòs que va caure del niu. Vale. Li van posar 2 cops 50 mil·lilitres de suero intravenós i avui encara està dèbil, però va millor. Sembla que el poll ferit se'n podrà sortir. A veure si també hi ha bones notícies des del punt d'observació del niu en poll on els agents rurals acaben d'arribar. Veia la dupla, no veia el poll. Tu pots veure el poll amb el telescopi? No el veig. És estrany, igual no va bé la cosa, pot ser que hagi caigut. Ja fa massa estona que està quiet l'adult i no... Podríem demanar suport a l'unitat de drons. El dron ja és aquí i resoldrà el dubte sobre l'estat del poll. El poll és al niu i fora de perill. Més tard, la unitat de drons del grup de suport aeri també dona suport a una altra actuació on hi participaran escaladors del grup de suport de muntanya. L'any passat, fent el seguiment del niu de trencalòs, vam veure com les branques havien lliscat amb l'ou inclòs. Per tant, es va perdre la posta de l'ou de l'any passat del trencalòs. Amb els drons, els agents rurals han guanyat amb seguretat, amb temps i amb recursos. I, a més, evitem molèsties a la fauna. Aquest any, amb l'ajuda del grup de drons, han vingut a ficar branques noves al niu, a refer-li el niu. Els polls de trencalòs en néixer són foscos, després passen a fase clara i adquireixen una coloració terrosa, ferrosa, en fer-se banys en fonts ferruginoses. Els agents rurals tenim diferents llocs identificats on posem càmeres que ens serveixen per identificar animals marcats i fer-ne el seguiment més bé. Tornarem a buscar la capçalera i llavors hem de treure uns protectors que vam posar a les rees i arreglarem una mica el material que vam posar. Ficarem la llana més cap al cuenco del niu i quedarà bé. A veure si l'aprofiten. A veure si s'hi fiquen l'any que ve. Avui s'ha fet un pas important en la recuperació del niu del trencalòs. Evitar fracassos en l'època de nidificació és molt important per garantir-ne el futur. Les actuacions sobre el control de la nidificació també es fan en zones urbanes, on els agents rurals hi desenvolupen una tasca molt important, tot i que menys visible, de protecció de la fauna. Un exemple d'això és l'operació feta a l'Spotify Camp Nou, on viuen 22 parelles de ballester per evitar que les obres afectin els polls i adults de l'espècie. El control de les espècies invasores també és clau per a la preservació de la biodiversitat. El grup especial de captures d'animals, l'últim grup especialitzat en posar-se en marxa al cos d'agents rurals, és a la Segarra avui. Aquest pas de fauna està molt transitat i aquí baix hem vist rastres de bisó americà. El bisó americà és un mustèlid originari d'Amèrica del Nord. Està considerat espècie invasora perquè afecta negativament moltes espècies autòctones. A més, està atacant les gallines ponedores i se n'organitzen captures en col·laboració amb els ajuntaments. Em sembla que el millor lloc per posar-les aquí. Aquí té molt bona entrada. Ara posem aquestes rames per sobre per dissimular una mica.
I això la deixem aquí, llavors demà ja tornarem a mirar al matí a veure si ha caigut a la trampa o no. El coipú és una altra espècie invasora que perjudica els ecosistemes fluvials i fa danys a conreus. Aquest mamífer rosegador provinent de Sud-amèrica s'ha instal·lat a rius i conques, com els aiguamolls de l'Empordà, el Fluvià o la Muga, i els agents rurals n'organitzen captures. A casa nostra, els agents rurals són conscients del repte que suposa protegir la biodiversitat del país i el paper imprescindible que hi tenen. Per això, l'especialització és bàsica per fer aquestes feines arreu, des de les ciutats fins als llocs més inaccessibles dels espais naturals.